és amb vos, Maria, Déu és amb vos. Déu és amb vos, Maria, Déu és amb vos. Aplegats, germans i germanes, per celebrar l'Eucaristia a la solemnitat de la Mare de la Mercè aquí en aquesta basílica entranyable en la qual el Senyor ens manifestarà el seu amor amb l'ordenació de 2 sacerdots i 5 diaques. Senyor, tingueu pietat, donem gràcies a Amb l'ajut del Senyor Jesucrist, Déu i Salvador nostre, acollim aquests germans nostres per l'ordre del diaconat. Déu i Senyor. Amb l'ajut del Senyor Jesucrist, Déu i Salvador nostre, escollim aquests germans nostres per l'ordre del presbiterat. És una manifestació de l'amor que Déu nostre Senyor té en aquests joves. És una manifestació de l'amor de Déu a les seves famílies. I és una manifestació de l'amor de Déu a la nostra església de Barcelona. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres. Sant Miquel, pregueu per nosaltres. Àngels sants de Déu,